El ministre de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana, José Luis Ábalos, ha anunciat avui en una visita a obres de carreteres a Oliva i Cullera la posada en servei per al mes de setembre de la variant de Cullera i Favara en el corredor de la A38, un tram inclòs en la variant de Sueca de la carretera Nacional 332. Sinceramente me siento orgulloso del equipo que conforma este ministerio y enormemente agradecido por su trabajo, especialmente en esta etapa tan complicada que hemos vivido y que todavía seguimos arrastrando de alguna manera. Un trabajo y un esfuerzo de un equipo que ha sido capaz de materializar estas cifras de inversión y licitación en mejoras tangibles para la sociedad, mejoras que facilitan nuestro día a día. Y ese es nuestro objetivo, así como entendemos las infraestructuras, como una herramienta que construye movilidad, una movilidad inclusiva, orientada a las usuarias, a los usuarios y a sus necesidades. Porque dar respuesta a esas necesidades es el fin último de nuestras decisiones y la base sobre la que se sustenta este sistema. Decisiones que en estos años están marcando un antes y un después en la Comunidad Valenciana, o al menos eso pretendo. Les característiques tècniques de les obres de la variant de Cullera i Favara s'inicien en l'enllaç amb la AP7 a Almussafes i s'ha construït sobre el corredor de la Nacional 332 fins a Favara, millorant la seguretat i la capacitat de les infraestructures viàries de la zona. Actualment ja està en servei el tram de millora de la connexió amb la AP7 a Almussafes, la duplicació de la variant de Sollana i del tram Sollana-Sueca i de la variant de Sueca. Així mateix es troba en execució la variant de Cullera i Favara, que es posarà en servei al setembre. Les obres inclouen la reposició de totes les séquies de la zona, així com la continuïtat de la servitud de pas dels camins interceptats per la traça. Com a conseqüència d'això, l'obra té un tractament del terreno molt, molt complicat, perquè són fangos el que és fang, el que n'hi ha baix, i ha sigut a base de terraplen i han posat així 2 milions de metres cúbics de terraplen, de pedraplen. Però, sin embargo, n'hi ha una altra tècnica ara que és més gran, que són les estructures. Les estructures d'esta obra conformen el 52% de la traça de la carretera. És a dir, que n'hi ha més part d'estructura en la traça que de terraplet. Dins del tram és especialment significatiu el viaducte sobre el riu Xúquer, un arc metàl·lic de 90 metres de llum construït en un marge del llit i desplaçat mitjançant carros mòbils fins al seu emplaçament definitiu. El viaducte té 1.400 tones d'acer estructural, 2.665 metres cúbics de formigó, 294 tones d'acer en armadures i 4.733 metres de pilastres per a la fonamentació. La inversió total ascendeix a 150 milions d'euros, dels quals aproximadament 140 es corresponen al pressupost d'execució de les obres.